Hola, en aquesta sessió anem a configurar un Windows Server 2019 perquè enviï els logs a l'Elasticsearch i els puguem visualitzar amb Kibana. Aquesta és una de les finalitats que ens permet veure i gestionar els logs dels sistemes d'una forma centralitzada. Per fer això necessitem una eina que es diu el WinLogBit, que ens proporciona la pròpia web d'Elastic. A l'apartat de Downloads veureu que hi ha el WinLogBit. Jo m'he baixat la versió 64 bits per Windows amb un zip. Llavors, per altra banda, jo el que tinc aquí és el Kibana i l'Elasticsearch arrencats, perquè necessitem que estiguin configurats. La IP és la .100, aquí tinc el server està running en aquesta IP, i el port de Kibana. I per altra banda, en el Windows Server, el que he fet és el Downloads, tinc el zip que m'he baixat, i el procedim a descomprimir i instal·lar. Com ho farem això? Doncs, me l'he baixat, faig un extract, i el mouré a la carpeta Program Files. Dintre de Program Files selecciono aquest directori i faig l'extracció. Llavors, per poder fer totes aquestes operacions, aquí dintre teòricament se'ns haurà d'haver desencipat, aquí tenim el codi, ho farem amb PowerShell. Jo ara aquesta màquina, aquest Windows Server, jo el tinc connectat a la mateixa xarxa, en aquest cas estic en un pont, i tinc visibilitat a la màquina servidora. És el que he provat jo aquí, el ping a la .100, que és la meva màquina, puc veure-la. Per tant, tinc visibilitat entre les màquines, punt important i imprescindible. Llavors, el que farem és, amb el PowerShell, obrir un terminal en mode administrador. I ara el que farem serà posicionar-nos en el directori on hem descarregat el codi. Program Files, i aquí dintre WinLogBit, aquí tenim tots els fitxers que ens hem descarregat. Llavors, per poder fer la instal·lació sense que ens doni problemes, farem, perquè es pugui fer la instal·lació, PowerShell té algunes limitacions a l'hora d'executar scripts. Llavors el que farem és canviar la policy, execution policy, ara sí, scope, doncs a l'àmbit del procés en el qual estic ara, i execution policy, doncs en bypass, que ens deixi fer aquesta instal·lació sense problemes. Li diem que sí, és a dir, què ens està dient això? Clar, estàs donant permisos d'execució a scripts que a vegades pot ser un problema si no confies en aquest script. Nosaltres confiem en aquest script perquè ens l'hem baixat de la web. Un cop fet això, el que fem és fer un install service WinLogBit i ara procedirà a fer la instal·lació d'aquest servei. I aquí ens està dient, doncs ja, ràpid, que el WinLogBit s'ha instal·lat. Ara què caldrà fer? Aquí dintre, en aquest fitxer, en aquest directori on s'ha fet la descompressió, Program Files, WinLogBit, aquí hi ha aquest WinLogBit YAML. Si l'editem amb un Notepad, per exemple, aquest és un fitxer de configuració d'aquest bit, d'on enviarà els events. Llavors, en aquest el que farem és dir-li a l'apartat, farem com sempre la configuració mínima. Veieu que té com bastants paràmetres en els quals configurar. El que farem és que al host li posarem la IP del nostre host de Kibana, 192.168.100. Aquí estaria, i a la part de l'Elastic, veieu aquí hem de fer el mateix. El host de l'Elastic en aquest cas és el 192.168.100. I aquí l'important és que l'usuari i el password siguin el que nosaltres hem configurat, que és l'Elastic, és el mateix. Jo li he posat el mateix password que l'usuari per recordar-me'n. Per tant, un cop fet això, el que podem fer és gravar aquest fitxer, i un cop l'hem gravat, en principi amb això ho tindríem ben configurat, veurem si ens hem descuidat alguna cosa o no. Ara el que caldria fer és arrencar aquest servei, instal·lar-lo i arrencar-lo. Llavors, habitualment fent aquest winlogbit.exe test config -c i el fitxer de configuració, que és aquest winlogbit que hem configurat, YAML, aquest és el fitxer de configuració, i la -g d'execució, a veure si així ens funciona. Ara ens diu que la configuració està correcta. Veieu, aquí el que he fet és testejar, diguéssim, aquest fitxer de configuració que li hem posat,
veieu, està intentant fer una connexió a aquesta URL, en principi entenc que si l'ha fet és perquè doncs, ha pogut connectar en ell, i ara el que farem serà repetir la comanda en lloc del test config directament un -e, que és perquè s'executi el servei. I llavors el que ens està passant és que ara el que farà aquesta màquina és que agafarà tots els events que ara mateix tingui la màquina i els està enviant en el Elasticsearch. És a dir, la primera vegada, fixeu-vos que ara el que està fent és està publicant events, veieu aquí el número dels events que va publicant cap al servidor, cap a l'Elastic. Si mirem a la consola de l'Elastic, veieu que està creant aquí Winlock Bit 7.12, 2021, 05, 10, és a dir, està fent diferents updates d'aquest índex, és com funciona l'Elastic i el Kibana, que és que treballen amb índexos i cada nom camp que arriba han d'actualitzar l'índex, és a dir, que ara està treballant, està enviant la informació, està enviant de 50 en 50, en aquest cas acostumen a fer-ho per batch, és a dir, aquesta màquina jo la tenia funcionant de fa força temps, per tant agafarà tots els events que pugui localitzar del servidor local. Mentre s'està fent aquests enviaments, mireu, ara sembla que a veure si haurà acabat, doncs Aerometric, sí, ara ha acabat. Ara, fixeu-vos, això queda aquí corrent, aquest servei, i cada vegada que hi hagi un nou event a la màquina, l'enviaria en el servidor. Què hem de fer ara? Doncs, bueno, ara anem a el que seria el Kibana, ens connectarem a la 192, 168, aquesta d'aquí, que és 5601, que és la IP, aquesta és la IP del meu servidor, 5601 és el port de Kibana, i aquí amb l'usuari Elàstic i amb la password que li hagueu posat, ens connectem en el servidor a Kibana, perquè ara el que volem veure és aquesta informació. Anem a la utilitat inicial, la més bàsica, que és la de Discover. Però la primera part que hem de fer és que ara mateix ens està dient que tenim dades a l'Elàstic però no té cap patró. Llavors, aquests patrons els necessita Kibana també per poder explorar aquesta informació. I ara el que farem és crear un index pattern i veieu que aquí ens surten ja diferents índexos. Això a mesura que anéssiu ingestant informació d'aquest server aniria creant aquí diferents índexos, normalment ho fa per dies. Llavors, què farem aquí? Doncs li podrem que l'índex name és el winlock bit, és aquest, winlock tot el que vingui, asterisc, els agafarem tots, next step, i ara el que necessitem és un camp que hi hagi les dades de data, de quan aquest event s'ha generat, i escollirem aquest timestamp. Per què? Perquè timestamp acostuma a ser el camp comú de gestió de les hores, de quan aquest event s'ha produït. És molt important que tot event tingui un timestamp, tingui una data i una hora en la que s'ha produït. I aquest és el camp que per defecte agafarem. Per tant, crearem un index pattern i ara veieu que ja ens ha creat tot aquest índex. I llavors, aquí fixeu-vos, tot això són camps que ha anat indexant. El document store el que fa és, a partir de les dades que li arriben, va creant diferents camps, tal com li arriben. Els va indexant de forma automàtica. I tot això són camps que en aquests events hi haurà. Llavors, com podem veure aquesta informació? Doncs, una vegada hem creat aquest índex, anem aquí i al Discover veureu que ara ja ens surt informació. És a dir, ara aquí ja ens està dient, en aquest l'hem dit winlock, li podríem dir winlock perquè fos més evident. La qüestió és que ara aquí, veieu, jo ja tinc la informació, tot això que veig aquí són dels últims 15 minuts els events d'aquest servidor. Si jo en desplego cadascun d'ells, doncs tinc el detall de tot aquest event, veureu que hi ha camps que són propis de la gent del winlock bit, del que està enviant la informació, però després a dintre també tinc, per exemple, el missatge, veieu, això és el que podíem veure en l'Event Viewer del visor d'events d'aquesta màquina, doncs ara els tenim aquí tots centralitzats, els tenim tots aquí units. Jo puc buscar per als últims 15 minuts, buscar per el que hi ha hagut a l'última hora, buscar per, és a dir, la potència que ens dona això de l'últim any, i aquí estic veient, per exemple, doncs, i faig el refresh, hauria d'estar veient, veieu, tots els events que ha tingut aquesta màquina durant l'últim any. Jo puc seleccionar un tram d'aquests, filtro, doncs, això és de l'1 de febrer, i a partir d'aquí, doncs, veieu, tinc els events carregats que han estat passant aquest mes de febrer. Per tant, és molt útil, i per exemple jo aquí puc buscar per algun dels camps, és a dir, per qualsevol d'ells, si jo poso algun valor, logon, per exemple,
doncs m'hauria de filtrar, no? I li dono el refresh, ara aquí de fet està treballant. Aquí, una de les coses que té l'Elàstic és que a vegades les queries, com que va contra tota la informació, depenent dels recursos que té, doncs em pot tardar més o menys a trobar la informació. Però fixeu-vos que aquí m'està filtrant events que tinguin logon, per tant podríem buscar IPs, podríem buscar noms d'usuaris, podríem buscar el que volguéssim per trobar la informació d'una forma ràpida, val? I això ho estem fent amb aquest llenguatge de cerca lliure que tenim aquí dalt, en aquest camp que tenim aquí dalt. Si fem un update, doncs no estem filtrant els events per aquest valor, val? Llavors, d'aquesta forma, doncs, és una de les avantatges, no?, que tenim de rebre tots aquests events. Jo tinc aquí, doncs, quan han passat aquests events, els puc filtrar, doncs, per el que us deia, no?, per l'última hora, si vull veure què és el que està passant. Per tant, és una forma ràpida d'obtenir aquesta informació, i a mesura que jo vaig generant nous events em van entrant aquí de forma automàtica del servidor. Per tant, és una eina molt interessant per tenir tots els logs aquí centralitzats. Fixeu-vos que ara tenim un servidor, però jo podria buscar per altres hostnames. Si tinc 30 màquines, si en tinc 300, tots aquests events que estan generant aquest servidor anirien a parar aquí i ho podria consultar des d'aquest punt, val? En un altre vídeo us parlaré dels dashboards. Ara simplement era perquè veiéssiu com un WinLogBit es connecta en aquest server, injecta events i jo els puc visualitzar aquí a través de Kibana. Doncs fins aquí. Moltes gràcies.